S'apropa el Nadal. Terrassa ha iniciat aquesta tarda la celebració del Nadal amb l'accesa dels llums i la inauguració del Passebre. Un any més, aquest acte al Raval de Montserrat serveix per donar el tret de sortida a les activitats de Nadal programades per aquestes dates. L'Ajuntament, juntament amb entitats socials i solidàries, associacions veïnals, culturals i de comerciants, ha organitzat un seguit d'activitats i propostes perquè tothom gaudeixi del Nadal a la ciutat. L'agrupació de passebristes de Terrassa ha estat un any més l'entitat encargada de fer el passebre. Pel que fa a la il·luminació nadalenca, la ciutat compta aquest any amb 317 punts de llum, 54 més que l'any passat. El trenet de comerç Terrassa-Centre també ha començat a circular pels carrers del centre. Bona nit, és una de les imatges del dia, aquest tret de sortida al Nadal, però avui també us mostrarem com es va desenvolupar el ple de novembre, un ple que va aprovar exigir a Mina d'Aigües de Terrassa que faciliti tota la informació sobre el servei de l'aigua a la ciutat. El debat sobre aquesta gestió futura de l'aigua continua més viu que mai i ha estat un dels temes protagonistes d'aquest ple. Ampliem detalls després del sumari. Membres de la comunitat educativa de Terrassa s'han concentrat al Raval abans del ple municipal. Han demanat a l'Ajuntament que defensi l'escola pública i eviti el tancament d'aules. El vapor universitari ha acollit la jornada per a professionals sobre la incidència de la violència masclista en dones i menors. L'acte s'emmarca en els actes de campanya Terrassa contra la violència masclista. el Terrassa Futbol Club vol tornar a guanyar a casa davant del Sant Feliuenc. Els de David Pirri reben un equip que suma 3 triomfs en els últims 4 partits. La temporada BBVA de dansa té el Ballet com a protagonista. Les estrelles de la Royal Ballet o el Ballet de Biarritz són algunes de les propostes del Centre Cultural pel 2016. Mina d'Aigües de Terrassa ha de facilitar tota la informació sobre el servei de l'aigua a la ciutat. Així ho ha decidit la sessió plenària del mes de novembre de l'Ajuntament, que també ha acordat constituir la comissió de l'aigua abans d'acabar l'any. El ple ha aprovat per unanimitat exigir a Mina d'Aigües de Terrassa que faciliti tota la informació sobre el servei de l'aigua a la ciutat i advertir l'empresa de les conseqüències en cas d'incompliment. El ple també ha acordat constituir la comissió de l'aigua abans de finals d'any. El tràmit ha tirat endavant amb el vot en contra del Partit Popular amb cinc acords més d'una mateixa proposta de resolució que garanteix la correcta reversió del servei de l'aigua a l'Ajuntament. A banda dels diferents posicionaments polítics sobre la concessió a una empresa privada o la municipalització del servei, la proposta ha volgut donar resposta als recursos interposats per Mina i al qüestionament de la figura del comissionat Joan Calla que Mina fa unes declaracions en què, efectivament, o si sigui, no només diuen que no han donat tota la informació, sinó que diuen que no la donaran fins que no acabi la concessió, desautoritzen la figura del comissionat i no admeten que la titularitat del servei sigui pública. Per tant, tenim en un acte de clara, de clara rectificació a les declaracions que el senyor alcalde havia fet anteriorment. I, per tant, li demanem que hi hagi un canvi d'actitud amb aquestes, amb aquestes situacions. El problema ha estat la indefinició de bona part de les formacions polítiques avui aquí representades, entre elles el PSC i aquí sí que excloc a la TEC, sobre quin ha de ser model de gestió en la prestació d'un servei públic, com és en aquest cas el subministrament de l'aigua, que és de competència municipal. I no hi ha moltes opcions, hi ha dos models de gestió d'un servei públic. L'aigua, i que s'ha de gestionar des de l'òptica sempre, sempre, de l'interès col·lectiu, que és el que hem vingut nosaltres a defensar. El que no podem permetre és que ens ensenyin les dents amb un recurs judicial que posa en dubte el nomenament d'un expert que hem consensuat 26 dels 27 regidors que estem sentats en aquest ple. Se trata de defender los intereses de ciudad, que son los intereses de todo, de no aprovechar las circunstancias eh, para hacer partidismo porque la propuesta y la defensa de los intereses de todos los ciudadanos va mucho más allá de eso y de encardinar el debate realmente donde el, el debate tiene que ser efectivo, que es en la Comisión del Agua. Realment, quins són els inconvenients del sistema actual? quines són les seves limitacions i, sobretot, quina serà la factura que s'haurà de pagar amb aquell sistema que acabem nosaltres decidint què és el millor. Penso que realment, i torno a apel·lar al mateix que es deia abans, o que deia jo abans, aquí el que realment interessa i importa és l'interès de la ciutadania. Aquest Ajuntament eh, és sobirà per a prendre una decisió i no es pot qüestionar en cap cas que és la ciutat de Terrassa i aquest ple la representa la titular del servei. Sense entrar, sense entrar en el debat ideològic que donades les circumstàncies actuals en les que l'empresa concessionària Mina ha fet públic avui mateix eh, que no reconeix a l'Ajuntament de Terrassa com a titular del Servei de l'Aigua i que presenta un recurs de reposició contra el nomenament del Comissionat de l'Aigua, el senyor Joan Gaia, emplaçar-nos per deixar el partidisme polític de banda i fer l'esforç de cercar un mínim comú denominador. L'alcalde ha tancat el debat per aclarir posicionaments i reformar el compromís del govern amb la ciutat davant d'aquest tema. Del senyor Joan Gaia, lamentem i lamentem profundament que la concessionària del servei s'hi oposi, ja que pensem que tot i les declaracions en sentit contrari, aquest fet pot afegir una dificultat més el procés de liquidació de la concessió i definició del futur model, expressar el nostre respecte al dret que té la concessionària a fer les accions que considero oportunes, com qualsevol empresa, com qualsevol entitat o persona, mitjançant els instruments i les eines que les lleis democràtiques posen a disposició de totes i de tots. Però també l'Ajuntament, en base al que determinen les lleis i la mateixa ordenança municipal de, del servei, té un posicionament clar al respecte igualment conegut i contrari als de la concessionària. I tenim el compromís de la concessionària per escrit que seguirà facilitant la informació necessària per la liquidació de la concessió. I en el cas que no arribi, com deia, doncs, eh, hi ha els, les vies, els mecanismes jurídics per tal d'exigir de, eh, exigir a la concessionària que ens traspassi aquesta informació. Ens hem compromès a realitzar una consulta ciutadana sobre l'aigua a partir d'un procés d'informació i debat ciutadà seriós i rigorós, a que l'aigua sigui el 100% de la ciutat i sota el govern de l'Ajuntament. L'alt contingut de propostes presentades pels diferents partits polítics ha fet que el debat del ple de novembre s'hagi allargat fins a altes hores de la matinada. Per aquest motiu i en previsió dels temes pendents de tractar després de l'aprovació d'aquest punt sobre mina d'aigües, la sessió s'ha aturat un moment per plantejar entre tots els grups la seva continuïtat. Finalment, i passades les 12 de la nit, el ple s'ha reprès per debatre la resta de propostes i punts previstos. Doncs en relació a tota la polèmica sobre el debat de l'aigua, avui hem pogut parlar amb el director general de Mina Pública. La companyia és contrària a la designació de Joan Gaia com a comissionat i ha explicat els seus motius, que passen perquè entenen que és imparcial i perquè s'ha extralimitat en les funcions a les que està obligat d'assumir. Mina d'Aigües de Terrassa va presentar divendres passat un recurs a l'Ajuntament en desacord pel nomenament de Joan Gaia com a comissionat de l'aigua. Tot i no qüestionar la vàlua professional de Gaia, la companyia d'aigua es considera que aquest sempre s'ha posicionat a favor de municipalitzar el servei de l'aigua. Això, diuen, pot condicionar i molt la decisió final. A més, creuen que Gaia fa funcions que no li han estat assignades i en aquest sentit qüestionen la forma del nomenament. Aquest contracte hauria d'haver seguit unes pautes i uns protocols que no són els que s'han seguit. Per tant, nosaltres el que diem és que, independentment de la vàlua professional del senyor Gaia, que ningú la posa cap de nosaltres la posa en qüestió, però sí que aquestes tasques, tal com estan descrites en el, en el, en el contracte del senyor Gaia, les hauria de realitzar personal funcionari de l'Ajuntament o personal directiu que hauria d'haver seguit un altre protocol de contractació que no s'ha seguit. Tot i la presentació del recurs, Mina assegura que seguirà col·laborant amb l'Ajuntament en tot aquest procés. Ara bé, a la vegada, lamenta que el govern municipal li ha demanat una informació que ells consideren necessària com dades privades de clients. Des de l'Ajuntament, el tinent d'alcalde de Serveis Generals, Alfredo Vega, defensa que el nomenament de Joan Gaia com a comissionat de l'aigua es va fer amb l'acord de tots els partits polítics. En cap cas, diu, posa en dubte l'objectivitat de Gaia a l'hora d'exercir les funcions que li han estat assignades. Nosaltres, per part de tots els grups polítics, aquesta persona ens va mereixer la confiança de tots i, i, i per això és ella la persona encomanada de portar a terme aquest procés en la màxima objectivitat, en la màxima transparència, perquè després, a partir també de l'opinió que ens transmeti a la ciutadania a través d'una consulta o d'un procés participatiu, al Ple que realment qui té la competència pugui decidir exactament quin és el model de gestió. L'Ajuntament té temps fins al 20 de desembre per resoldre el recurs presentat per aigües de Terrassa. El tema de l'habitatge també s'ha centrat al ple de novembre. La PA reclama el compromís dels partits per una futura llei del dret a l'habitatge a nivell estatal. Exigeix de ser un pagament retroactiva i lloguer assequible. També aturar els desnonaments, mobilitzar els habitatges buits en propietat dels bancs i garantir els subministraments dels serveis bàsics. De que el Dació en pagament retroactiva, lloguer assequible, aturar els desnonaments, mobilitzar els habitatges buits en propietat dels bancs i garantir els subministraments d'aigua, llum i gas. Aquestes són les cinc mesures que la plataforma d'afectats per la hipoteca ha reclamat als diferents partits polítics que assumeixin en la seva tasca a l'Ajuntament de Terrassa i que incloguin en els seus programes electorals de cara a les eleccions del proper 20 de desembre. La PAC ha qualificat d'inadmissible que encara no s'estigui aplicant la llei de l'habitatge aprovada pel Parlament de Catalunya. Ha reclamat desenvolupar les eines necessàries per garantir aquest dret, exigir als bancs que compleixin amb les seves obligacions i fer un pas més enllà en la normativa catalana per incloure les cinc mesures en una futura llei reguladora del dret de l'habitatge a Espanya. Y no nos digan que no compete a este Pleno posicionarse. Es importante, una vez más, lo que diga este Pleno y todos los otros, porque ustedes son los cargos electos más cercanos a la gente y los ayuntamientos son los que reciben el primer impacto y tienen sus servicios sociales colapsados. Además, muchos de ustedes pertenecen a partidos que se presentan a las elecciones generales y que aspiran a estar en el Congreso. La sociedad civil ya ha dicho, por activa y por pasiva, que las políticas estatales han sido incapaces de abordar la emergencia habitacional y de garantizar el derecho a la vivienda. Por eso, es importante que se posicionen e insten al futuro Congreso y Gobierno a abordar políticas públicas con voluntad de solucionar la emergencia habitacional y garantizar el derecho a la vivienda digna. La plataforma d'afectats per la hipoteca ha intervingut al ple en l'àmbit de participació ciutadana, però la seva petició s'ha debatut en la sessió gràcies a que l'han presentat com a proposta de resolució els grups de Terrassa en Comú, Esquerra Republicana de Catalunya, Moviment d'Esquerres i la CUP. Tots els grups hi han votat a favor excepte el Partit Popular i Ciutadans, que s'han abstingut. Els populars consideren la proposta d'àmbit supramunicipal, defensen que és l'administració la que ha d'actuar com a proveïdor d'habitatge públic i ha fet una crida per a una major coordinació entre administracions. Tot i que sí compartim la finalitat de fons de la proposta, que és garantir i facilitar l'accés a un habitatge digne per a tothom. És un dret bàsic. Ho compartim, ho defensem i ens tindran al seu costat en aquesta línia. O les mesures concretes que fan referència, i aquí sí que s'han fet a la intervenció, per garantir els subministraments bàsics, essencial, tot el nostre recolzament i allò que estigui a les nostres mans també ho traslladarem als nostres responsables. Però la proposta s'ha de valorar en el seu conjunt i en aquest sentit ja he dit que moltes de les mesures que es plantegen no les compartim i el que es planteja no es pot decidir des d'aquest ple. Ciutadans, por la seva banda, tot i està d'acord amb el plantejament de fons de la paz com el Partit Popular, no comparteix la demanda que la dación en pagament sigui retroactiva. Porque consideramos que sería un riesgo que una nueva ley autorizara a todos los actuales deudores hipotecarios, con carácter retroactivo y sin distinción, a liberarse por completo de sus antiguas deudas hipotecarias, obligando a aceptar la dación en pago de los inmuebles hipotecados, con efecto liberatorio, pleno qualquiera que sigui el valor actual de l'immoble. La resta de formacions hi ja han votat a favor. Nosaltres hem llegit totes les mesures, veiem que són mesures coherents, i no només que són coherents, sinó que van... L'únic que estem fent al final és sol·licitar el compliment de drets bàsics i fonamentals. I per tant, diem clarament que sí, que sí que les defensarem. Tot el recolzament a la mesura, i malgrat sí que és veritat que nosaltres l'únic que podem fer és elevar aquesta crítica a institucions superiors que sàpiguen que des del grup de Convergència Democràtica i suposo que des de l'equip de govern estem totalment d'acord amb les mesures que vostès proposen. Esquerra Republicana i el moviment d'Esquerra es dirà sí, però dirà sí amb escepticisme. Per què? Perquè la missió per part d'un representant d'Esquerra en aquest ple és la de convèncer quantes més persones millor de que eh, la única solució per a la gran majoria de problemes que pateix aquest país és la independència de Catalunya. Quan defensem la independència de Catalunya no la defensem eh, per cap bandera ni per quatre barres. La defensem perquè el Parlament de Catalunya ha fet l'única llei eh, de vivenda de l'estat espanyol. Estem aquí després de 624.690 processos d'execució hipotecària, estem aquí i la pasta aquí després de 379.954 desnonaments i estem aquí amb una situació d'emergència i vulnerabilitat eh, habitacional que ens hauria de replantejar moltes coses. La solució està en el que vosaltres porteu aquí, fer una nova llei d'habitatge que reconegui un veritable dret de l'habitatge. Nosaltres l'assumim, la presentem, estarem amb vosaltres. Nosaltres lluitarem perquè els programes electorals de partits propers a nosaltres ho tinguin a l'agenda. Ho estem fent. Pensem que la deixió en pagament només serà i serà retroactiva. Amb motiu de la intervenció de la PA, que ho ha hagut de fer a través de l'entitat Casa Argentina Martín Fierro, diversos grups han demanat un canvi en el reglament de participació ciutadana per fer més fàcil l'accés de la ciutadania al ple. L'adhesió a l'Associació de Municipis per la Independència, l'AMI, també ha protagonitzat aquest ple de dijous. Cinc mesos després de la incorporació de Terrassa a l'AMI, Esquerra Republicana ha qüestionat si aquesta adhesió és simbòlica o és realment real, ja que el consistori encara no ha pagat la quota. El 23 de juliol d'aquest 2015, el ple de l'Ajuntament de Terrassa aprovava l'adhesió a l'Associació de Municipis per a la Independència, l'AMI, presentada conjuntament per Esquerra Més, Convergència i Unió i la CUP. Passats cinc mesos, i tenint en compte el moment polític que viu Catalunya, Esquerra Més es qüestiona fins a quin punt l'adhesió és o no una realitat, si es queda en un gest simbòlic i si l'Ajuntament n'ha pagat la quota corresponent. El debat generat per la proposta republicana ha tornat a posar sobre la taula les circumstàncies de l'adhesió de Terrassa a l'AMI, amb el vot estratègic i sí facilitador del PSC i la posterior entrada a l'equip de govern de Convergència. Si sí, bé, el Partit Popular subratlla que els resultats de les darreres eleccions autonòmiques mostren que a Terrassa i a Catalunya no hi ha una majoria independentista. Des de Ciutadans es convida als regidors socialistes a ser valents, a trencar el pacte amb Convergència i a votar no a la proposta. L'adhesió d'AMI comporta el pagament de, per part de l'Ajuntament de Terrassa del pagament d'aquesta quota, però clar, seria una quota si es pagués, i per tant aquí s'estaria executant el fet il·lícit, que serviria o que estaria servint, sembla que no, perquè no s'ha fet, pel finançament d'una entitat als objectius de la qual no són conformes amb la legalitat vigent i no tenen relació amb competències pròpies municipals. Acompanyen-nos, que jo crec que, que tindran un bon rèdit de l'hora en adelante, tenint en compte que vostès podran dir que han votat que no, i podran exercir aquesta espècie d'esquizofrènia de d'estar de però no estar i de no pagar... Quan todos els cuando cumplir de l'AMI la implica participar, pagar, poner carteles a les rotondes i ustedes pues a lo mejor no lo van a hacer. La CUP ja ha donat suport, tot i fent incís, en la que consideren una adhesió condicionada per un pacte polític entre dues formacions. Condició que també han lamentat des de Terrassa en Comú. A ningú se li escapa que l'adhesió a l'AMI eh, per part d'aquest Ajuntament forma part d'un pacte polític i per una banda, m'agradaria saber si som o no som membres de ple dret d'aquesta associació i si ho som i no estem pagant la quota, aquesta, aquest import que ja se suposava que estava contemplat, a on està sent destinat. Recordeu que la votació de l'AMI és la votació del famós sí facilitador. El sí facilitador passarà a la història, jo crec, de manera injusta, perquè hi ha una cosa millor que el sí facilitador, que va ser el posterior del sí estratègic. El sí estratègic era aquell en el qual el PSC votava diferent al ple de l'Ajuntament que al Consell Comarcal, en què el PSC votava quelcom que es contradia el seu programa, votava quelcom que reconeixia, de fet, que no hi estava d'acord, però era un vot estratègic. Llavors, tots tranquils. Era, evidentment, per justificar el pacte entre el PSC i sí. Ciu. Davant el dubte si Terrassa està o no dins l'AMI, des de Convergència la resposta és clara. No confonguem a la gent. No diguem que l'obligatorietat de pagar aquesta quota fa que estiguis o no estiguis. Haurà de ser l'organització la que digui que realment ets membre o no ets membre. I jo puc dir-los a vostès que jo aquesta setmana he parlat amb el president de l'AMI i m'ha dit que puc dir aquí avui dues coses. Que efectivament ens hem reunit tres vegades per parlar de no pagar la quota, que s'està parlant i que s'haurà de parlar i decidir-ho, evidentment, amb una executiva de l'AMI, però que nosaltres som membres de ple dret de l'AMI a diferència del posicionament favorable que van mostrar el passat juliol. El PSC ha votat ara en contra de la proposta d'Esquerra Més. Els socialistes justifiquen el seu anterior vot favorable a una adhesió que havia de ser de caràcter simbòlic i senzilla i a la qual van donar suport buscant l'estabilitat del govern de la ciutat. Aquest és el sí facilitador, facilitar estabilitat, facilitar representativitat i suposo que això la ciutadania també ho ha començat a entendre. El senyor Albert deia eh, manifestant que es tracta d'una proposta de caràcter simbòlic, però també important i transcendent. És relativament senzilla. Això deia el senyor Albert, i aquí ens vam quedar, amb una proposta de caràcter simbòlic relativament senzilla. Ara sembla ser doncs, que no era això, i és perfectament doncs, legítim rectificar Esquerra Més, signants de la proposta, han reafirmat el simbolisme de l'AMI, però que consideren de gran importància en el procés polític pel qual passa a Catalunya. També han parlat clar sobre la relació amb l'entrada de Convergència a l'Ajuntament. Quan aquí es pren una decisió i s'aprova, s'ha de complir. I, I dir, no, és que aquí, si no en parlem gaire, això s'aguanta. El què s'aguanta? S'aguanta vostè estar al govern. O sigui, aquí estem a l'AMI, tots calladets, no fem res, com si no hi fóssim, però ho justifiquem perquè això ens permet estar a, a dins del govern. Doncs no, doncs no. L'AMI és simbòlic, però en aquests moments és important. En aquest moment el Parlament de Catalunya va aprovar fa pocs dies una declaració important. L'AMI reclamava als seus associats que s'hi sumessin, que s'adherissin. No és gratuït, les decisions en política no són gratuïtes. Després del debat, la proposta republicana ha aconseguit part de suport en els acords que demanen la difusió entre la ciutadania dels drets i els deures que comporta formar part de l'AMI. El vapor universitari al carrer Colom ha acollit avui la jornada de formació per a professionals, la incidència de la violència masclista en dones i menors, respostes jurídiques i reptes psicosocials. Aquesta jornada, emmarcada en els actes de la campanya Terrassa contra la violència masclista, estava organitzada per la Regidoria de Polítiques de Gènere. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, acompanyat de la regidora de Polítiques de Gènere, Lluïsa Melgares, ha fet la benvinguda inaugural aquest matí de la jornada, que ha finalitzat a dos quarts de sis de la tarda. Això ens preocupa, preocupa molt perquè... Terrassa no s'escapa de la febre del Black Friday, la festa del consum importada als Estats Units. Els experts avisen que es tracta d'unes noves rebaixes prèvies a la campanya de Nadal. Per primera vegada, els comerços del centre de la ciutat també s'afegeixen a aquesta cita i obriran fins a les 11 de la nit. Per primera vegada Terrassa celebra aquest divendres i dissabte la festa de descomptes i de dinamització comercial al Black Friday. Els comerciants de Terrassa Centre s'han apuntat a aquesta promoció dels Estats Units que marca l'inici de la campanya de Nadal i que cada any es va implantant a més ciutats catalanes. La presidenta de Terrassa Centre, Maria Costa, ha destacat que més de 200 establiments obriran fins les 11 de la nit amb descomptes que seran més grans o petits depenent del producte. Les rebaixes més grans s'espera que siguin en la roba i el calçat. La nit també estarà acompanyada de ball i música en diversos espais, amb el hip-hop deli i la música coral dels tons i sons. Terrassa havia celebrat la seva particular promoció comercial al setembre dels anys 2012 i 2013, en la Shopping Night, una nit de descomptes i promocions en què els comerços, acompanyats d'actuacions i accions dinamitzadores, també van obrir fins les 11 de la nit. Comencem repassant els esports amb futbol i amb el partit que té aquest cap de setmana el Terrassa Futbol Club. Bona nit, Joan. Bona nit, Laura. Recordem, ja t'ho vaig dir ahir, l'últim del 2015. L'últim sí. del 2015 a l'Olímpic, amb la qual cosa... Abans de la pausa de Nadal. Evidentment, més que res, perquè hi ha competició de la Copa de les Regions UEFA la setmana vinent i després el Terrassa haurà de jugar dos partits consecutius fora del Exacte. seu camp, amb la qual cosa, qui vulgui apropar-se fins a l'Olímpic a animar l'equip, aquell Encara més raó perquè, ja dic, fins al 2016 no veurem futbol a l'Olímpic. Bona nit. Com dèiem, el Terrassa vol recuperar davant aquest uh, San Feliueng el camí de la victòria a casa, que l'aproparia una mica més al play-off de Sens. L'equip de David Pirri, però, rep un rival que suma tres victòries en els últims quatre partits. Una jornada més. Els negrencs presenten moltes baixes entre lesionats i sancionats. El Terrassa Futbol Club vol tornar a recuperar la línia de bons resultats a de l'Olímpic després de perdre el darrer partit a casa contra el Palamós. El conjunt de David Pirri, que ve d'oferir una excel·lent imatge al camp del Júpiter, rep diumenge un altre dels equips de la part baixa de la taula, el Sant Feliuenc. I és que un triomf dels agarencs significaria fer un salt molt important a la classificació. Tot i ser novens, sumen 22 punts, 3 menys que el tercer, el Gavà, en una clara evidència de la competitivitat que hi ha aquesta temporada a la tercera divisió. El Sant Feliuenc, que es troba a només un punt dels llocs de descens, sembla un rival propici per recuperar el camí del triomf a l'Olímpic. Però els del Baix Llobregat arriben en bona forma, ja que porten tres victòries en els últims quatre partits, l'última davant del Granollers. D'aquí que el tècnic del Terrassa adverteix de les dificultats que presenta aquest partit. És un rival que li agrada jugar al futbol, que trata bé el balón, genera ocasiones de gol, eh, tiene muchísima velocidad y verticalidad. Bueno, es un equipo que se nos puede complicar aquí, se nos puede atragantar en el Olímpico, por eso debemos, debemos de estar muy, muy muy, serios y muy concentrados. Eh, este año la tercera división está muy igualada y, y por circunstancia yo creo de, de mala suerte el San Feliogén está allá abajo por lo que está, pero es un equipo que, que he visto mucho y... Y es un equipo que, en el que juega bien y genera muchas ocasiones, lo que no está teniendo fortuna ahora mismo de cada gol. Una jornada més David Pirri tindrà problemes per completar la convocatòria, ja que té les baixes de Miqui, Pau i Marc Vilajosana per lesió i de Carles Güell i Dèric per sanció. Carlos Rodríguez Enrique serà l'encarregat de dirigir l'últim partit de l'any a l'Olímpic. Començarà a les 5 de la tarda i es podrà seguir per la ràdio municipal de Terrassa. La selecció espanyola masculina d'Uquiller va es concentra des d'ahir a les instal·lacions del Júnior a Sant Cugat, de cara a seguir preparant els Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. Recordem que un total de 10 engarencs formen part d'aquesta darrera concentració, on també hi participen els jugadors terrassencs seleccionats, com són Marcellers, Pau Quemada i Vicenç Ruiz. El combinat de Fred Soyer realitzarà doble sessió d'entrenament durant aquests dies abans d'afrontar el primer dels tres amistosos amb Irlanda. Serà dilluns a les 3 de la tarda. Els altres dos seran el dimecres 2 i el dijous 3. Recordem que Irlanda va ser bronze en el passat europeu celebrat a Londres i té també assegurada la seva participació a la cita olímpica. Soyer ha parlat d'aquesta nova concentració. Ya hemos empezado hace ah, eh, cuatro simple. o cinco semanas. Y bueno, pues para estos partidos con, con Irlanda, que son las, las primeras pruebas eh, después de este europeo y, y de cara al, a los Juegos Olímpicos. No, bueno, tenemos un, estamos trabajando con un grupo más amplio. Entonces eh, vamos a ir probando cosas, probando jugadores, eh, probando nuevos eh, sistemas. Y bueno, estamos también reforzando el, el trabajo técnico de, de los jugadores, así que bueno, ya, ya estos partidos nos sirven para ver un poco dónde estamos hoy. Per la seva banda, el seleccionador espanyol femení d'Uki Herba, Adrián Loc, ha confeccionat una llista de 26 jugadors que es concentraran a partir de dilluns i fins al proper 7 de desembre a Madrid. El tècnic anglès continua doncs, amb la seva preparació pels Jocs Olímpics de Rio de Janeiro a l'espera que la Federació Internacional confirmi la renúncia de Sud-àfrica a la cita olímpica, plaça que ocuparà precisament l'equip espanyol. Cal destacar que 10 jugadors agrenques han estat incloses en aquesta darrera convocatòria. Qui també estan convocats amb l'equip espanyol, però en aquest cas de Bader Bolo, són els jugadors del club en natació Terrassa, Ricard Alarcón i Iñaki Aguilar. Dimarts vinent, el combinat de Gavi Hernández disputarà la tercera jornada de la Lliga Mundial. Serà contra França. El partit que tindrà lloc a les instal·lacions del Sant Andreu suposarà el debut com a local de l'equip espanyol. Hernández ha elaborat una llista de 13 jugadors on hi figuren els dos jugadors del natació ja habitual a les darreres convocatòries. Cal recordar que Espanya encara no coneix la victòria a la Lliga Mundial, ja que ha perdut els dos primers partits de la competició davant de dues de les grans potències d'aquest esport com són Montenegro i Sèrbia. L'assessoria Vallparadís com a campió de Lliga participarà al gener a l'Europa Cup, la màxima competició continental de Corfol. El campionat es disputarà a Budapest, a Hongria. El Breno Txec i l'Estat University rus seran els rivals de grup dels agrencs. El Corfbol Club Breno de la República Txeca i l'State University de Rússia són els rivals de l'assessoria Vallparadís a l'Europa Cup de Corfbol. La Federació Internacional ha fet públic els grups i els aparellaments de la màxima competició continental que disputen els campions de Lliga de cada país i que tindrà lloc a Budapest, a Hongria, entre el 13 i el 16 de gener. El conjunt de Miguel Ángel Tovaruela, que participarà per segon any consecutiu, debutarà el dimecres 13 contra l'equip rus. El vencedor s'enfrontarà el dijous 14 al Breno, que com a cap de sèrie només jugarà un partit de la fase de grups. Qui guanyi, però, jugarà probablement amb el gran favorit al títol, el PKC holandès en l'encreuament de semifinals. I és que els darrers anys el representant dels Països Baixos s'ha proclamat campió d'Europa. Aquesta serà la tercera participació del Vallparadís a l'Europa Cup. En les dues anteriors, els agarencs van finalitzar en la cinquena posició. Això serà el gener, Laura, aquesta competició de Corbol, l'Europa Cup. Ens queden més a prou les competicions d'aquest cap de setmana, de les quals les repassarem dilluns. Perfecte, doncs ja ens diràs dilluns. Molt bé, bona nit. Que vagi bé, bon, bon cap, cap de, de setmana. setmana. Adéu. Adéu. La sala d'actes dels Amics de les Arts ha acollit, ha acollit aquest dijous a la tarda la projecció del documental que repassa els fets que van passar durant una manifestació en la qual ser Quintana va perdre un ull. Sota el títol A tu què et sembla, el film recull el cas de Quintana que va perdre aquest ull esquerre durant la manifestació per la vaga general que es va fer a Barcelona el 14 de novembre del 2012. Quintana va rebre l'impacte d'una bala de goma disparada pels Mossos d'Esquadra en un cas que va arribar als jutjats. La presentació de la projecció ha anat a càrrec de Joan Tamayo, membre de la Comissió dels Drets Humans del Col·legi d'Apocats de Terrassa i ha comptat amb la participació de la mateixa Esther Quintana. En la seva intervenció, Quintana ha agraït les mostres de solidaritat que ha rebut durant tot aquest temps i espera que el seu cas no es torni a repetir. El fiscal demana dos anys de presó per a dos Mossos. Un subinspector i un agent estan acusats d'imprudència greu al disparar pilotes de goma i incomplir la normativa. Eh, no estic d'acord amb totes les retallades que s'estan fent. El ballet omple la nova temporada BBVA de dansa. Les estrelles del Royal Ballet, Eva i Herba Buena o el ballet de Biarritz són algunes de les propostes del Centre Cultural per a l'any que ve, per al 2016. La 33a temporada BBVA de dansa té el ballet com a protagonista. El ballet estatal de Georgia, el ballet de Biarritz, el ballet de l'Òpera Nacional de Lituània, Eva Yerbabuena i primers ballarins i solistes de la Royal Ballet, entre altres, passaran de gener a desembre pel Centre Cultural, l'únic equipament de caràcter privat que programa dansa a Catalunya. Uns 4.500 espectadors han estat fidels de la temporada 32. Segons els organitzadors, però, oh, aquesta temporada serà encara més gran, superant la qualitat i l'excel·lència d'anys anteriors. Estem complint amb aquella idea eh, que ens han fixat fa un temps de, de fer la temporada BBVA de dansa cada cop més gran, eh, amb tots els sentits de la paraula i en totes les dimensions. Gran amb valor eh, cultural, amb valor artístic, i, i gran en valor social. La companyia de dansa vertical del Revés, que fusiona diversos llenguatges artístics i empra l'arquitectura com a suport al moviment, actuarà el 17 de setembre sobre la façana de l'edifici BBVA de Terrassa de forma gratuïta. L'espectacle familiar al Trencanous obrirà la temporada el 9 de gener. També es contemplen sessions solidàries escolars i classes magistrals per a escoles de dansa. La companyia francesa de Biarritz inicia la temporada pròpiament dita... El el 20 de febrer amb dues peces del coreògraf Thierry Malandén, Estro amb música de Vivaldi i Nocturs de Frederic Chopin. Les estrelles del Royal Ballet la tancaran el 17 de desembre de 2016. Com cada últim divendres de mes, el programa El Submarí de la Ràdio Municipal ha sortit al carrer. Aquest cop ho ha fet a la Rambla d'Ègara, a l'alçada del Mercat de la Independència. La conductora del programa, Mariona Tomàs, ha pogut entrevistar persones vinculades als comerços i establiments de la zona, com la històrica merceria Rambla i la xurreria Molina, que era bé centenària. També s'han fet connexions per conèixer de primera mà com es desenvolupa va la campanya del Gran Recapte i com s'ultimaven ultimaven els darrers detalls del Passebre del Raval de Montserrat. Els Omarí s'emet de dilluns a divendres, de 9 del matí a 12 del migdia, i tracta temes d'actualitat i culturals. L'Itus torna amb un nou disc sota el braç i dissabte el presenta a casa, a Terrassa. El músic Agarent actuarà demà dissabte a la Nova Jascaba, acompanyat de la seva banda habitual, però amb la col·laboració afegida del Brossa Quartet de Corda. El músic promet un concert ple de sorpreses i amb el segell característic de l'Itus. És una sala que em permet jugar, em permet no haver de fer un concert normal, sinó que, que, que hi hagi sorpreses, que, que passin coses, que passin coses i, i, i jo crec que la gent ja ho sap això, no? la gent s'ha acostumat a que la, els, els dies que hi ha ja la Nova Gescava ja alguna cosa passarà i és maco perquè no, no només ve gent de Terrassa sinó que gent ve d'arreu de Catalunya doncs s'apunta aquesta data per, perquè sap que serà un dia especial i ho serà. mi nos vamos Recordem que la cita amb Litus i aquesta presentació del seu nou disc miércoles 14 serà demà dissabte a partir de les 10 de la nit a la nova Gescava. Per anar fent boca del concert avui ens acomiadem amb el videoclip de Pedalear, el primer senzill d'aquest disc. Amb imatges d'aquest videoclip ens acomiadem. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i també a les xarxes socials, al Facebook i al Twitter. Gràcies per acompanyar-nos una nit més i tornem dilluns. Que passeu un bon cap de setmana.